Tinc un camió que va a 80 km per hora. Un cotxe que va a la mateixa velocitat, o sigui 80, necessita assolir els 100 km per hora en 2,5 segons per poder-lo adelantar. Ens diu que el cotxe té una acceleració de 3 metres segon al quadrat. Recordem que com hem d'accelerar, hem d'augmentar la velocitat, l'acceleració és positiva. Si em digués frenar, seria menys 3. Llavors, aconseguirà accelerar i adelantar-lo? Ens pregunta. Llavors, diferents maneres de fer-ho. Primer de tot analitzem les dades. D'acord? Primer de tot, jo aquí tinc la velocitat inicial i la velocitat final. Per tant, l'increment de velocitat són 20 km per hora. Això ha passat al sistema internacional amb un factor de conversió que no faré. Això ens donaria 5,55 metres per segon. Tinc diferència de velocitat, tinc diferència de temps, tinc acceleració. Com estic accelerant, tinc una MRUA. Recordem que la fórmula de l'MRUA, acceleració igual a diferència de velocitat entre diferència de temps. També podem fer el triangle si ens va millor. Aïllant o el triangle. Llavors hi ha 3 maneres de fer-ho. Llavors comencem amb la primera. Aïllant la A. Oblido l'acceleració que té i miro a quina acceleració hauria d'anar per aconseguir aquest augment de velocitat en aquest temps. Quina acceleració necessitaria? Quina li caldria? Llavors, l'acceleració és diferència de velocitat. Poso directament. Diferència de velocitat entre diferència de temps. Tinc tot. 5,55 entre 2,5. Això ens dona 2,22, recordem, metres segons al quadrat. Li cal aquesta acceleració per aconseguir aquest augment de velocitat en aquest temps. Ell va a aquesta, però només necessita aquesta. Per tant, com va a una acceleració superior a la que necessitava, ho aconseguirà de sobres. Està apretant més l'accelerador del que li caldria. Per tant, aquesta és la que li cal per adelantar. Com 2,22 és més petit que 3, adelanta sobrat. Té més acceleració de la que necessitaria. Aquesta és la que li cal, com la que porta és més gran que la que necessita, adelanta sobrat. L'altra manera de fer-ho. Veig, per exemple, com hi ha 2 maneres, no sé quina fer primera. Veig quant de temps necessitaria per augmentar 20 km/h, per tant, per augmentar aquesta velocitat, amb l'acceleració que porta. Per tant, la meva incògnita ara és aquesta. Recordem que T és B entre A. Increment de temps igual a B entre A. Recordo igualment com es fa això d'aïllar. Volem la incògnita sola i a dalt. Està a baix i acompanyada. El primer que faig és passar-la a dalt. Un cop està a dalt, vol estar sola. Aquest li sobra, com està multiplicant, passa dividint. Llavors, quan passa dividint, em quedo aquí. Faig un recordatori de com s'aïlla. M'és igual si ho aïlleu directament, si ho aïlleu amb el pas o si ho feu així. Però feu bé. Llavors, l'increment de velocitat és el mateix, entre 3, 1,85 segons.
Vol dir que per aconseguir aquest augment de velocitat amb l'acceleració que porta, necessita 1,85 segons. Com necessita menys temps del que té de marge, va sobrat, té més marge. Vol dir que abans del temps necessari ja ha aconseguit aquesta velocitat. Per tant, com el temps utilitzat, 1,85, és més petit que 2,5, que és el temps màxim que té, el marge que té, ho aconseguirà sobrat. Ens dona el mateix que l'altre, però amb un altre argument. I ara, per últim, tinc la fórmula i ara canvio la incògnita. He fet que la incògnita fos l'A, he fet que la incògnita fos el temps, ara faig que la incògnita sigui la velocitat, la diferència de velocitat. Aquesta potser és la més complicada, és la més llarga, més que complicada, la més llarga. Per aïllar això, aquest passa multiplicant perquè aquesta, que ja està a dalt, es quedi sola. Llavors, quina pregunta em plantejo ara? Portant aquesta acceleració en aquest temps, a quina velocitat arriba? I llavors, quan vegi a quina velocitat arriba, la comparo amb la que necessita ell. Llavors, com faig això? L'acceleració és 3, el temps és 2,5, això em dona 7,5. Jo tinc que la diferència de velocitat és final menys inicial, la meva incògnita serà la final, per tant aquest que està negatiu passa a positiu. Llavors tinc que la diferència de velocitat, que és el que acabo de trobar aquí, 7,5, més la velocitat inicial. La velocitat inicial són els 80 km/h, que ara no els tindré a metres per segons. Passem ràpid. 80, una hora, 2.600 segons. 1 quilòmetre, 1.000 metres. Tintin, 800 entre 36. Llavors, un cop hem fet el segon apartat, que hem vist que ens donaven temps de 1,85 segons, ja respon a la segona part de la pregunta. Quant temps li ha costat? Quant de temps ha trigat en realitat per passar de 80 a 100 km/h? Per tant, la resposta és 1,85.